Hola, som la Sandra i la Lourdes, professionals de la Fundació Ave Maria. El que us presentarem a continuació són uns exercicis de potenciació de les extremitats inferiors i superiors. Són exercicis molt senzills perquè tothom els pugui seguir des de casa. Són aptes per totes les edats. Tot exercici físic és beneficiós per a la nostra salut. Treballarem la força funcional, La coordinació, la mobilitat de tot el cos l'estabilitat. i l'activació de la musculatura. Prepareu-vos, tot el que necessitem és una cadira. Per mostrar-vos com fer els exercicis, comptem amb un convidat d'excepció, l'Eduardo. Un usuari del Centre Residencial de Persones amb Discapacitat Intel·lectual de la Fundació Ave Maria. Us animem a que ens seguiu des de casa. Comencem! Començarem els exercicis de les extremitats superiors. Aquests exercicis es poden fer asseguts o drets. Començarem amb els braços estirats lateralment. Venga, Eduardo. Brazo para arriba y ya tocamos el punto más alto. 1, 5 veces, va. 2, 3, 4 y 5. Muy bien. Descansamos. Segon exercici, estirarem els braços per endavant. Venga, para adelante y tocamos el punto más alto. Venga, 5 veces, otra vez. 1, 2, 3, 4 y 5. Muy bien. El següent serà rotació d'espatlles. Eduardo, brazos extendidos y empezamos a rotar hacia adelante. Muy bien. Ahí. Haremos durante 10 segundos. Venga. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descansamos. I acabarem amb els braços estirats endavant, movent les mans amunt i avall. Eduardo. Palmas para arriba, para abajo. Para arriba, para abajo. 5 veces. Venga. 1, 2, 3, 4 y 5. Perfecto. Ja ho sabeu, l'exercici físic és molt beneficiós per a la nostra salut. Els exercicis que us hem presentat avui els podeu fer quan vulgueu. Aquest vídeo té per finalitat facilitar-vos les pautes d'exercici i les indicacions per fer-los correctament, amb l'objectiu de que vosaltres ho adapteu al vostre ritme. També dir-vos que al canal YouTube de la Fundació Ave Maria hi trobareu aquest i d'altres propostes per l'estimulació física i cognitiva de petits i grans. Us animo a que la veieu i si de ben segur us agradarà. Bé, només dir-vos fins aviat i ens veiem al proper vídeo de l'Estimula.